Els Instruments de Vent protagonitzaran la 36a edició del Festival de Jazz de Terrassa. Més de 250 músics ho faran possible i una vuitantena de propostes entre concerts i activitats paral·leles encapçalades per la música, però també amb presència del cinema, les exposicions i la gastronomia. De seguida entrarem al detall d'aquest festival de jazz que s'ha presentat aquest matí i també els explicarem quins artistes internacionals passaran per la Jazz Cava. També els explicarem en aquest sumari que el Servei d'Acollida de Terrassa rep 173 sol·licituds durant l'any passat i, per tant, Terrassa és l'única ciutat destacada per l'informe del govern català en l'àmbit metropolità pel que fa als certificats d'acollida. Dels 136 emesos a Catalunya, 18 van ser a Terrassa. El Club Natació Terrassa organitza per segon any consecutiu el Campionat de Catalunya de Natació Adaptada. Serà aquest dissabte. La competició aplegarà un total de 90 nedadors de 21 clubs i presenta com a novetat la participació de nedadors sense discapacitat per augmentar la competitivitat. Arriben a Terrassa vestits i peces dels gegants vells de Berga. El motiu és que el Centre de Documentació i Museu Tèxtil està treballant en la seva restauració. No és la primera tela d'aquest tipus que passa a revisió al Centre Terrassenc. Aquest matí s'ha presentat la 36a edició del Festival de Jazz. La nova Jazz Cava continuarà sent el centre neuràlgic i els concerts a l'aire lliure seguiran sent els de més tirada popular. Aquest any s'ha posat accent en els instrumentistes de vent. Com a exemple, entre els noms internacionals hi trobem el saxotenor Joe Lovano i el trompetista Tom Harrell. La família dels Instruments de Vent protagonitzarà la 36a edició del Festival de Jazz de Terrassa, que se celebrarà del 15 de març al 2 d'abril. Més de 250 músics ho faran possible i una vuitantena de propostes, entre concerts i activitats paral·leles, encapçalades per la música, però també en presència del cinema, les exposicions i la gastronomia. La Jazz Cava serà, com sempre, el centre neuràlgic, tot i que els ritmes sincopats també es deixaran sentir al Centre Cultural, a les places Vella, Catalunya i Ventalló, així com als carrers i diversos locals de restauració. I el dia 26 de març, al Parc de Vallparadís, amb el Pícnic Jazz, que arriba a la 19a edició. Revisitar el llegat dels clàssics, dels mestres del jazz, però des d'una visió totalment contemporània, que és la que vivim avui en dia, tant en el jazz de casa nostra, que és un dels nostres reptes, donar suport als músics locals, catalans i també de l'estat espanyol, també una visió europea i una visió, com no pot ser d'altra manera, del jazz que es fa a l'altra banda de l'Atlàntic. De l'àmplia programació internacional destaquen noms com el saxotenor Joe Lovano, l'icònic trompetista i compositor Tom Harrell i el pianista Benny Green, així com el popular Popa Xavi. De l'escena europea es preveuen memorables les actuacions del multiinstrumentista Michel Portal, la llegenda de la bateria Daniel Omair i el baixista Bruno Chevillon, a més de Gypsy Swing Summit. En els tributs, els noms són Antonio Serrano i Luigi Grasso. Terrassa torna a convertir-se en un aparador de l'actualitat jazzística amb projectes inèdits, alguns exclusius i fins a 8 presentacions discogràfiques. Els dies del Festival de Jazz, però, representen el punt àlgid d'aquesta gran relació entre la ciutat i el jazz. Són dies on tots dos es donen més estretament la mà i celebren Terrassa és jazz i el jazz és Terrassa. Per cert que aquest any el Festival de Jazz de Terrassa retrà homenatge a 4 persones molt vinculades al certamen i que han mort recentment. Jaume Canyameres, Billy Vancells, Lluís Sobirana i Joan Alsius. Aquest festival anirà dedicat a aquestes 4 persones. Estem aquí i fem jazz perquè aquestes 4 persones també han sigut una part d'aquest pilar del jazz. Com és tradició, el festival tanca edició amb el Premi Jazz Terrassman, que aquest 2017 és per Pau Casares, en reconeixement a la trajectòria d'aquesta figura cabdal del jazz català. Seguim parlant de cultura en aquest inici de l'informatiu, en aquest cas cultura lligada amb la política, perquè la CUP vol que alguns concerts de festa major es puguin triar per votació popular. Volen que l'elecció sigui més democràtica
i que a la vegada també hi hagi diversitat d'estils, diversitat de presència lingüística i també que hi hagi més protagonisme de les dones. Portaran la moció al ple de febrer perquè sigui d'aplicació a la Festa Major de l'any que ve. Obrir la tria d'alguns concerts de la Festa Major a la participació de la ciutadania. Aquest és l'objectiu de la proposta de resolució que presenta la CUP al ple de febrer. La formació política planteja seguir l'esquema bàsic de la programació i dels escenaris actuals, és a dir, partir d'una graella definida per les places Vella i Nova per dels catalans i el jove i els tres dies grossos de la festa, divendres, dissabte i diumenge. A més, la ciutadania major de 16 anys podria votar les seves preferències d'una llista preconfigurada de més de 150 artistes. D'aquesta manera, la festa, diuen, seria més democràtica, més participativa i, sobretot, més equilibrada. I nosaltres el que volem, sobretot, és que hi hagi un equilibri. En els estils de música, en la presència de grups locals, un equilibri lingüístic, no? Ha d'augmentar la presència d'artistes que siguin dones. Sobre la manera de votar també hi ha consideracions. Hauria de ser descentralitzada, única i personal i si es fa de forma telemàtica amb unes bases clares. Hi hauria d'haver-hi unes bases molt concretes que regulessin molt bé el vot per assegurar-nos que no, de que aquesta via telemàtica sigués la vàlida per emetre suports a un grup o a un altre. Aquesta moció es basa en l'exemple de la ciutat de Palma i s'aplicaria a la nostra ciutat a la Festa Major de 2018 si s'aprova el ple. Així, sobre una preselecció dels tècnics de cultura, les votacions populars es podrien realitzar al novembre i abans d'acabar l'any començar les gestions de les contractacions. Tot aniria subjecte al criteri dels tècnics i del pressupost i als suggeriments de l'equip de govern i altres partits, diuen. Fins i tot alguns concerts ja consolidats o organitzats per entitats podrien quedar al marge d'aquestes votacions. Terrassa és l'única ciutat destacada per la Generalitat en l'àmbit metropolità per aconseguir els certificats d'acollida per a persones nouvingudes que emet el govern català. Dels 136 certificats d'acollida emesos l'any passat a tot Catalunya, 18 han estat sol·licitats des de Terrassa. Les persones que han cursat el mòdul C del Servei de Ciutadania han rebut aquest dimecres els diplomes al Saló de Plens de l'Ajuntament, de la mà de la regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Meritxell Lluís. Aquest curs és necessari per aconseguir els certificats d'acollida que emet la Generalitat. Doncs bé, Terrassa és l'única ciutat destacada per l'informe del govern català en l'àmbit metropolità, ja que dels 136 certificats d'acollida emesos l'any passat a tot Catalunya, 18 han estat sol·licitats des de Terrassa. Per cursar aquest mòdul i un altre de coneixements laborals, cal inscriure's al servei d'acollida per a persones nouvingudes. Aquest servei pretén promoure l'autonomia de les persones estrangeres i la igualtat d'oportunitats entre la ciutadania. El de Terrassa va registrar l'any passat 173 sol·licituds d'accés. És la tercera ciutat dins l'àmbit metropolità que més registres ha tramitat, després de Sabadell i l'Hospitalet. Per nacionalitats, les persones marroquines representen un 24,3%, seguides de les hondurenyes i les senegaleses. Encara que si analitzem les dades per continents, destaca Amèrica, que representa gairebé la meitat de les sol·licituds. Després hi trobem Àfrica, seguida d'Europa, i finalment Àsia. Pel que fa al sexe, un 54% dels sol·licitants han estat dones i un 46% homes. La ciutat va ser pionera implantant el servei de primera acollida al setembre de 2015, que es va estendre arreu de Catalunya l'any següent. CaixaBank organitza aquests dies el que ells anomenen la Social Week. Es tracta que els seus treballadors, de forma voluntària, facin tasques en entitats socials de la ciutat. Nosaltres hem estat amb 5 d'ells ajudant a la seu de Creu Roja d'aquí Terrassa. Més del 65% de la plantilla de 145 treballadors que CaixaBank té a Terrassa participen entre l'11 i el 19 de febrer en la Social Week, una setmana en la qual els voluntaris participen en activitats de diferents entitats socials de la ciutat. Aquest dimecres a la tarda, 5 treballadors voluntaris de CaixaBank han participat d'unes aules d'acompanyament socioeducatiu que organitza Creu Roja. Es tracta de totes les entitats que durant l'any passat i aquest any estem col·laborant amb aportacions dineràries per la millora, no? Avui arribem als col·lectius més marginals, doncs els demanem si ens hi deixen participar, no, en primera persona de les seves activitats, no? I doncs, l'objectiu és conèixer realment quines activitats fan. La veritat és que són experiències que t'omplen, que són molt enriquidores
i, bueno, i ens fan aterrar i conèixer més la realitat. No? Soc empleat de la Caixa i la meva responsabilitat social com a treballador i com a persona em veig amb l'obligació moral de poder contribuir socialment amb alguna actuació. Ja fa molts anys que soc voluntari i la veritat és que és un plaer quan veus les cares de satisfacció de les persones a les quals estàs col·laborant. Després del berenar, els voluntaris s'han fet càrrec dels 45 nens entre 6 i 14 anys provinents dels serveis socials i dels instituts Montperdut i Cavall Bernat. En total, més de 150 empleats de les 23 oficines terrassenques es mobilitzen durant aquesta setmana com a voluntaris en entitats socials, fent tasques d'acompanyament a avis, d'entreteniment a infants o d'acompanyament socioeducatiu, com és el cas a Creu Roja. Aquest és el segon any que CaixaBank proposa als seus treballadors fer tasques de voluntariat durant una setmana en entitats socials. A través de l'obra social, CaixaBank impulsa uns 13.000 projectes locals amb una dotació que va superar els 44 milions. Entitats terrassenques, CaixaBank va repartir 250.000 euros. A tota la direcció territorial de Barcelona s'hi ha adherit més de 2.600 empleats que prenen part en alguna de les 1.600 activitats proposades per 398 entitats. L'Associació Nens de la Llauna ha presentat aquest dimecres a la tarda el projecte El Regne dels Nens en un acte que s'ha fet al local de l'Associació Alba. D'entre les accions dutes a terme fins ara per l'ONG Nens de la Llauna, destaca la de treballar per fer arribar material escolar a una escola del Senegal on es desenvolupa el projecte que han anomenat El Regne dels Nens. Es tracta de donar suport a un centre escolar destinat a nens que per la seva situació social i econòmica no tenen possibilitats d'anar a l'escola. Ara, amb el nou projecte, es pretén obrir la primera llar per a 70 nens del carrer, també coneguts com a talibers, a la ciutat de Rufisque, al Senegal. Ha de ser un lloc de recollida dels nens captaires pobres i donar-los un servei de reorientació, neteja, educació, farmàcia i, sobretot, també d'acolliment personal. Malauradament, s'ha convertit gairebé en barrella entre l'antic curander. La manera de controlar aquests nens... S'ha obert una nova adjudicació de més d'un centenar de parcel·les d'horts municipals. Són a Can Casanovas i a Mossèn Homs. Les sol·licituds seran acceptades fins al dia 3 de març i el sorteig es realitzarà el 28 del mateix mes. S'inicia el nou procés d'adjudicació de les parcel·les d'horts municipals que es troben repartides entre Can Casanovas i Mossèn Homs. Actualment el nombre d'horts és de 137, tot i que la xifra podria augmentar fins a la data del sorteig. L'última temporada d'adjudicació va finalitzar el 13 de febrer i ara s'obre un nou període per a presentar les sol·licituds, que seran acceptades fins al dia 3 de març per al sorteig que es realitzarà el 28 del mateix mes a les 12 a la sala d'actes del Centre Cívic Avalí Estranger. Les condicions del nou plec seran similars a les del plec anterior. S'han reduït a 2 anys les pròrrogues per fomentar la rotació i es mantindrà la reserva de parcel·les per a aquelles entitats que desenvolupin projectes d'interès públic. Les sol·licituds s'hauran de presentar mitjançant la instància al Registre General de l'Ajuntament, al Servei de Medi Ambient, a les oficines d'atenció ciutadana o bé a través de la seu electrònica. Per poder presentar-se, cal ser major d'edat, estar domiciliat a Terrassa, no tenir cap altre hort o terreny de conreu o no conviure amb cap persona que en tingui. Es poden consultar els plecs de les clàusules al Servei de Medi Ambient al carrer del Pantà 20 o a la web mediambientterrassa.cat. Parlem d'infraestructures. La Generalitat ha licitat la redacció del projecte per millorar la seguretat a la carretera de Castellà, la que va entre Terrassa i Sentmenat. Són 13 quilòmetres de via i el pressupost de l'actuació és de 2,3 milions. Es renovarà el paviment amb un tractament previ per corregir irregularitats i també es remodelaran els encreuaments. La senyalització, tant vertical com horitzontal, i les barreres de seguretat s'adequaran. També es milloraran els elements de drenatge, així com els accessos i zones d'aparcament que no estan pavimentades. A més, s'estudiarà la remodelació de cruïlles per afavorir la seguretat viària. Diàriament, recordem-ho, passen per la via 5.300 vehicles entre Terrassa i Castellà i 6.500 entre Castellà i Sentmenat. Comencem els esports parlant de natació, perquè aquest dissabte a la tarda tindrem els millors nedadors espanyols de natació adaptada
aquí a l'àrea olímpica. El Club Natació Terrassa organitza per segon cop l'Open d'hivern d'aquesta especialitat. L'estrella local serà un cop més Areca Escon, que estarà acompanyada d'una bona representació del club. El Club Natació Terrassa organitza per segon any consecutiu el Campionat de Catalunya d'hivern Open de Natació Adaptada. Serà aquest dissabte a la tarda. La competició, que plegarà un total de 90 nedadors de 21 clubs, serà un bon test de cara al Campionat d'Espanya del mes vinent, on s'hauran de buscar les mínimes pel Mundial de Mèxic. El campionat, però, presenta una novetat respecte a la passada edició, la inclusió de nedadors sense discapacitat del Club Agarenc per augmentar la competitivitat de la resta de participants. Que hi hagi una competitivitat sana en aquest aspecte, perquè Sarai, per exemple, que té molt de nivell, igual estira en una prova i estira sola pràcticament, i la següent igual, depèn quina prova, igual està a 2, 3, 4 segons. D'aquesta manera estira amb 2 o 3 nedadores més del seu nivell o una mica més ràpida, i per ahir és un plus afegit encara més, perquè bueno, incrementa la competitivitat que pugui tindre ella cap a les altres i les altres cap a ella. Y creo que es un poquito el trampolín para impulsar el equipo de adaptada que tenemos, que sobre todo, a mí me gusta insistir, no es que tengamos un equipo solo adaptada, sino que es una serie de nadadores, que el año pasado eran 3, este año ya tenemos casi 11, 12, participan 9 ahora. Donde el objetivo es intentar que la gente que tiene algún problema o algún tipo de discapacidad para hacer la natación, que puedan llegar una natación normal y totalmente inclusiva, ¿no? Creiem que ens mostra la millor cara de l'esport, ja que aplega l'esperit competitiu i ens mostra a la vegada la seva força com a element d'integració. Creiem que és una gran oportunitat pels ciutadans que s'apropin a la piscina per veure en directe una pràctica esportiva que de ben segur que els sorprendrà i segurament fins i tot els emocionarà. La terrassenca Sarai Gascón encapçala una llista de nedadors paralímpics on també figuren Òscar Salguero, Miguel Luque, Marian Polo, Júlia Castelló, Antonio Ponce, David Lebec i José Antonio Marí. La màxima cita catalana arrencarà a les 5 de la tarda i s'allargarà fins a les 7. Està organitzada per la Federació Catalana d'Esports per a Cecs amb la col·laboració de la d'Esports de Persones amb Discapacitat Física i la Federació Esportiva Catalana de Paralítics Cerebrals. Diumenge es va presentar a les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa els equips de competició del Terrassa Ciclisme Club, així com els integrants de la seva escola. Aquesta nova entitat ha sorgit de la fusió de la penya ciclista Niquis, el Club Ciclista Can Anglada i Corbi. Comença la temporada de ciclisme i ho fa amb una de les grans novetats en l'àmbit terrassenc, la posada en marxa del nou Terrassa Ciclisme Club, entitat sorgida de la fusió de la penya ciclista Niquis al Club Ciclista Can Anglada i Corbi. Les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa a les Pedritxes van ser diumenge l'escenari escollit per presentar els seus equips de competició, així com els integrants de l'escola de ciclisme. Compta a més d'una 60ena de corredors, des de les etapes més formatives de base a partir dels 5 anys fins a l'amateur sub-23, que ha de ser la rampa de llançament cap al professionalisme. D'aquesta manera, Terrassa Ciclisme Club es converteix en un dels clubs catalans ciclistes més importants. La seva nova estructura permet recuperar el ciclisme agarenc en categoria júnior i ofereix als seus corredors una promoció continuada i ininterrompuda. El calendari català de carretera, les diferents copes d'Espanya i la presència a voltes a partir de la categoria cadet són els principals camps d'actuació a nivell competitiu. Terrassa Ciclisme Club, però, explora altres modalitats com la pista. De fet, la seva corredora, Laura Rodríguez, encapçala la Copa d'Espanya. El debut en les categories cadet i júnior, així com les fèmines, es produirà al Memorial Pere Vilardebó de Santa Eulàlia de Ronçana, que presenta un atractiu cartell internacional d'equips de competició els propers 25 i 26 de febrer. Per la seva banda, l'escola de ciclisme iniciarà els entrenaments intersetmanals el dimecres 1 de març al circuit municipal de ciclisme, mantenint la jornada formativa d'iniciació els dissabtes al matí. I acabem els esports amb una història de superació personal. L'Álvaro té 11 anys i pateix una malaltia rara que només 30 persones pateixen a tot l'estat. Però l'Álvaro, tot i els seus condicionants, participarà, atenció, en 3 maratons. La primera serà el pròxim 19 de febrer a Sevilla i durant el recorregut l'acompanyaran 30 persones que s'aniran tornant per fer-li costat.
L'Àlvaro d'Arquer és un noi terrassenc d'11 anys que el pròxim 19 de febrer participarà en la Marató de Sevilla, junt amb tres companys més amb la mateixa malaltia. A l'Àlvaro l'acompanyaran unes 30 persones solidàries que es tornaran als 42 quilòmetres de recorregut de la cursa. Aquest serà el segon repte esportiu del terrassenc després de córrer la Marató de Barcelona. L'Àlvaro pateix una malaltia de les anomenades rares, que només 30 persones la pateixen a tot l'estat. L'atàxia telangiectàsia és una malaltia genètica neurodegenerativa que no té cura i fa perdre progressivament els que la pateixen les principals facultats. Va ser tan divertit la preparació, el adonar-se de que sí, veritablement era un esforç anar a la cadira i tal, però fins i tot es va dormir durant els 42 quilòmetres en un moment determinat, una estoneta, eh? Però sí que va gaudir molt, especialment quan ell manifesta de la cosa, de les coses que li han agradat, és això, veure la nen que l'animava i deia venga, i aconseguir l'objectiu d'arribar a la meta, doncs va ser una de les coses que ja li ha creat el cuc per anar corrents i continuar. Tu què els dius amb els que t'acompanyen? Que anem a davantar, que tu pots, vinga. Això no treu que a l'Àlvaro li agradin els esports i després de la de Sevilla ja es prepara per la Marató de Barcelona i la de Sant Sebastià. Des de la seva pàgina web, l'Associació de Lluita contra la Malaltia organitza tot tipus d'activitats per recaptar fons. Tots els diners provinents dels diferents actes solidaris que s'organitzen s'entreguen a l'associació que els destina a la investigació de la malaltia. Fa 3 anys l'entitat va recaptar uns 120.000 euros que van servir per fer una tesi doctoral sobre la relació entre trencaments d'ADN i el desenvolupament de l'atàxia. A Terrassa tenim el Centre de Documentació i Museu Tèxtil, un centre únic a Catalunya que és capaç de restaurar tot tipus de teixits i de totes les èpoques. Amb les darreres teles que han arribat hi ha feina perquè tenen una mida bastant gran. Són els Gegants Vells de Berga, uns nobles sarraïns estrenats el 1866. Són un element més a la Patum, la festa de cultura popular per excel·lència de Catalunya, declarada l'any 2005 Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. I aquest és un dels vestits que ja no porta el gegant vell. És de 1958 i s'està restaurant al Centre de Documentació i Museu Tèxtil juntament amb la jaqueta i una faixa. Hi estan treballant des de passat Reis i de moment ja tenen acabat el vestit. En tota la restauració hi han participat 3 persones a jornada completa durant gairebé 2 mesos. Intentar mantenir el que queda d'original sense restablir res del que falta. És a dir, tots els elements decoratius que no hi són perquè s'han perdut i que no s'han pogut recuperar, doncs no els hem tornat a col·locar ni hem intentat refer-ne de nous per col·locar-los. Després, com que la peça està feta de molts materials i teixits diferents, hi ha processos de restauració que no es poden portar a terme, com per exemple les neteges humides. Aquesta no és ni de bon tros la primera peça de roba de la Patum que es restaura aquí. La declaració com a Patrimoni de la Humanitat va despertar l'interès per conservar qualsevol element històric d'aquesta festa popular. Des d'aleshores, el Centre de Documentació i Museu Tèxtil ha anat restaurant 50 de vestits de diverses comparses, els Nans Vells, els Nans Nous, la Liga del Tabaler, els Turcs i Cavallets, entre d'altres. Jo crec que són peces que tu hi tens com una certa sensibilitat, que amb unes altres són molt maques, tenen molta història, hi ha molta documentació, però són com molt impersonals. I aquestes, que són com una tradició més de casa, no? Tenen un no sé què especial. La restauració del vestit del gegant vell de Berga està finançat amb una subvenció del Departament de Cultura. La seva parella, la geganta vella, ja s'ha posat a la cua per ser la propera en veure el seu vestit restaurat. El Consell de l'Àliga ha buscat 12.000 euros per construir la figura i vestir la comparsa de la futura figura de l'animal, de cartró pedra. L'entitat farà difusió del projecte en diferents trobades i actes populars i culturals, així com també en activitats de la ciutat per donar a conèixer aquesta campanya de micromecenatge.
El Consell de l'Àliga, una entitat que treballa per incorporar en el bestiari dels grups de cultura popular aquesta figura, enceta una campanya de mecenatge per recollir fons i construir-la. L'entitat farà difusió del projecte en diferents trobades i actes populars i culturals, així com en activitats de la ciutat per donar a conèixer la campanya de micromecenatge. L'objectiu és aconseguir 12.000 euros que costa la construcció del personatge i dels diferents vestits de la nova comparsa. Quan ens vam plantejar des del començament doncs, el tema de fer doncs, aquesta figura, també una de les coses que teníem clares és com havíem de fer el tema de buscar els diners per poder fer aquesta figura, aquesta àliga. No? Tenim molt clar que aquesta figura ha de ser de la ciutat i per la ciutat, i per això una de les mesures que tenim presents i que comunicarem en breu és fer-ho per un micromecenatge. El Consell ja té a punt la base de la música de Francesc Castillo que acompanyarà el ball de l'Àliga, uns compassos que s'acosten a l'estil medieval o renaixentista de ritme pausat i molt solemne. Ara cal adaptar els balls a la música. Pel que fa a la imatge de l'Àliga, l'artesà Jordi Grau, constructor dels capgrossos de la ciutat, hi està treballant amb l'habitual hermetisme de l'artista. El Consell fa una crida a empreses, entitats i particulars a fer aportacions econòmiques perquè l'Àliga es pugui presentar en societat la pròxima festa major. L'animal de cartó-pedra portarà en el seu interior un llistat amb els col·laboradors. L'Àliga serà una figura protocolària amb una corona comtal que representarà el poder reial i local, tot i no tenir constància de l'existència d'una figura similar en el passat. El grup terrassenc Doctor Prats optarà els premis en Enderroc en tres categories, la de millor artista, millor disc per a Hamsiga i millor cançó per Ara. La revista de música ha donat a conèixer la relació de nominats i Doctor Prats són dels artistes amb més nominacions. També en tenen tres Manel, Animal i Judit Nederman. Els que n'arrepleguen més, però, són els de roba estesa, que tenen quatre nominacions. Recordem que els Premis Enderroc es decideixen per votació popular. Tenen fins al 21 de febrer per votar. Els premis s'entregaran el 9 de març a Girona. I ara els parlarem d'un altre grup terrassenc, de Callaos, que inicien dissabte a Terrassa la seva gira de retorn titulada De Vuelta. Serà a la sala de Street Music a l'antiga factoria amb un nou senzill sota el braç, Tu Boca, basada en un text de Julio Cortázar. A finals d'any es plantejaran ja la gravació d'un nou disc. De Callaos tornen després d'un any i mig de parada voluntària, durant el qual els seus membres han estat involucrats en col·laboracions i projectes paral·lels. Aquest dissabte comencen gira i els terrassencs la volen estrenar a casa. Serà a la sala de Street Music, a l'antiga factoria, al carrer de la Rasa. Per preparar aquest retorn, De Callaos ha gravat un single per premiar els seguidors de la banda. Es titula Tu Boca, basada en un text de Julio Cortázar i en la que hi ha col·laborat la Mari, la cantant de Chambao. Ese tema se quedó ahí en el tintero en el último disco, lo hemos rescatado y nada, con la gran colaboración de nuestra hermanita, la Mari de Chambao, que tenemos mucha amistad con ella y nos hemos aprovechado y la verdad que ha quedado un tema pues muy rockero, muy trianero y muy sonido del que teníamos, sobre todo en los inicios, ¿no? De cuando nosotros empezábamos y muy contentos con el resultado. Sí. De Callaos ha volgut, amb aquest senzill, tornar al so primigeni del grup, un so que volen recuperar en aquesta gira i en la que interpretaran temes dels primers discos. En realidad vamos a hacer una revisión un poco de todos los discos y hemos cogido los hits de cada disco y la verdad que estoy muy contenta porque es un repertorio muy redondo y con, para mí, los temazos de Callaos, ¿no? Y va a ser un vuelo muy energético. El grup de Flamenc Fusió allargarà la gira de retorn per tota la península i a finals d'any es plantejaran la gravació d'un nou disc, després de 3 anys. Les entrades pel concert de Street Music es poden comprar per internet a Tiquetea, a la web de De Callaos i el mateix dia a Taquilla.
Doncs amb música acabem. Recordin que ens poden seguir a tant al terrassadigital.cat com també a Facebook, Instagram i també a Twitter i, òbviament, com saben, també a la Ràdio Municipal de Terrassa. Que acabin de passar una bona nit.